Hem vingut aquí al màgic món del tren i, a part de veure trens, de veure diferents entorns i països de Catalunya i de l'estranger, hem pogut veure com es movien els trens i ho difícil que és i com has de vigilar amb les velocitats. Col·laborem en Fem País perquè el que fem és intentar inculcar a la gent que ve que aquí també podem fer moltes coses. No tens d'anar a l'estranger a veure una maqueta de trens o trens com funcionen, sinó que aquí a casa nostra també ho tens. Llavors també és fer una mica d'il·lusió a la canalla, perquè també tinguin il·lusió per fer coses ells manualment, ser creatius, i penso que si una persona d'aquí l'ensenyes a ser creatiu, el que guanyarem és una mica més de ganes de ser d'aquí, de casa nostra. Per mi és com una experiència increïble, com que per veure tot en moviment. Per mi és molt interessant i també que he vist també els gegants, perquè és que jo soc una aficionada, que de part de tot això, el moviment, home, el tren de Harry Potter, que enhorabona. Sí, és veritat.